van presentar la Revolució Francesa. La Revolució Francesa va començar el 5 de maig de l'any 1789 i va acabar el 9 de novembre de l'any 1998. França es encontraba en una profunda crisis econòmica i social. A més, la monarquia estava sumida en una profunda crisi financera provocada pels gastos de l'Estat i de la cort. Els avanços tecnològics durant la Revolució Francesa són l'imperi, les màquines a vapor i el telar de llana. El poble va tindre que acostumar-se al sistema mètric que va imposar el govern. Així com un calendari, dia i any 1, perquè a partir d'allí es començava el nou món segons ells. I aquesta és la nostra presentació de la Revolució Francesa. Esperem que us hagi agradat. Adeu! Adeu!